Continua la jornada d'avui en Javier Cateburgen, que dins del món de l'aviació, realment és una persona que ha impulsat programes, a part de la pràctica ella inicia doncs, molts projectes de l'aviació comunitària, doncs, l'experiència també està fent temes de formació per tenir, doncs, Javier consta, doncs, bons aviadors, gent molt formada. En Javier, malgrat el títol és tècniques mediadores i altres eines dins la mediació comunitària, com sempre, una mica com fa ell, comença per aquí i acabarà com vulgui. Javier, i bé, jo dic res més, seguim escoltant-lo, i Javier, em tindràs que disculpar perquè doncs, amb això sempre la visió de part, a les 7 ens estàvem al rellot i jo sí, estic obligat al moment de deixar mitges. Gràcies, endavant. Molt bé. Bueno, bona tarda a tots. Evidentment no sóc Ana Nogueras, a vegades m'agradaria, però estan aquí les seves dades que és important que les tingueu, que abans ja havia dit que escoltaria. Complet això, passem a la ponència. La idea és poder compartir amb vosaltres, bueno, què és això de la mediació comunitària. Igualment alguns de vosaltres sou de l'àmbit de la mediació comunitària i també tenim moltes coses noves, però altres que no. La idea és poder comentar-vos una mica quines són les eines, les altres actuacions que fem a banda de les actuacions que fem específicament en temes de mediació. Jo formo part d'un equip de persones que estem dins d'una organització que es diu Mediació i Convivència. Aquí tenim una de les companyies a la sala, que treballem en diversos ajuntaments portant serveis de mediació ja fa gairebé uns 6 anys. Hem començat en aquests ajuntaments i també treballem supervisant altres ajuntaments que també, o consells comarcals, que posen en marxa serveis de mediació a l'àmbit comunitari. Sí? Bé. Jo parlaré amb vosaltres sobre els conflictes de convivència i aquí és una foto que trec d'un cartel que està penjat a una moto al carrer i que crec que és molt explícit del que és, de què són aquests conflictes de convivència o algunes característiques que tenen aquests conflictes de convivència. Ho llegirem veu alta per si algú no arriba. Diu, agradeceré al dueño barra A del perro que cada dia se orina en la rueda de la moto, que no sea tan guarro, barra A, el tema de la igualdad está controlado, y que su carro lo haga en un árbol o en la rueda de su coche. Gracias, y sea más cívico, barra A. Yo creo que esto demuestra bastante al tipo de, algunas características que tienen a ver con los conflictos de convivencia. La segunda foto es del barrio del Raval, que me encanta que yo he surtido al diario El País, i uns veïns pengen una roba que diu nos rendimos. També això és una altra de les qüestions que caracteritzen els conflictes de convivència. I explicar una mica de quin tipus de conflictes intervenim i aquests, que evidentment heu vist vosaltres, representen bueno, algunes qüestions que s'han fetes o insatisfacció de part de la gent o algunes característiques que bàsicament estem parlant de persones que no saben molt bé amb qui parlar o com parlar. Que aquesta és una de les característiques diferencials dels conflictes de la mediació familiar i de la mediació comunitària. A mi m'agradaria poder parlar una mica d'això. Tipologia de conflictes. Persones que es compren un home cinema, d'aquests grans, i posen aquestes pel·lícules de gràcies cada dia i sembla que patim un terratrèmol cada cop que això passa. O el veí del costat que té una bomba d'aigua o un motor que fa soroll no suficient com fer una denúncia perquè el cronòmetre no marca, però aquesta molèstia és contínua i complica la vida de la gent. O, per exemple, temes d'animals domèstics, persones que tenen animals a casa seva i els animals entren a casa dels altres, un cas que entra a casa d'un veí que té al·lèrgia als pèls de gas, o temes de gossos, com hem vist també el tema de la moto. Nosaltres tenim molts casos d'aquests temes d'animals i de tot. Jo me recordo fa 2 anys a Sitges hi havia una persona que estava en un hotel i es queixava que no podia dormir perquè el veí del costat tenia un loro que parlava tot el dia i no deixava dormir. Nosaltres vam trucar al senyor del loro per acudir a la mediació i la pregunta va ser, he d'anar amb el loro a la mediació? No, evidentment que no, nosaltres medim amb les persones, encara que el loro parlava, perquè ha sigut segur més fàcil que el seu home.
o problemes de derivats de temes de plantes, d'arbres que entren a casa dels veïns, les fulles que caguen i tapen el desagüe del pati del costat. Tot aquest són conflictes que, si no es parlen, si la gent no es troba a intentar resoldre's, va minant d'una manera, va complicant la vida de les persones. Temes de sorolls de bars. Al bar del carrer, la gent a l'estiu, a la primavera, la gent surt al carrer i l'agrada parlar, evidentment, i a dalt hi ha veïns que ens estan dormint. Estem parlant bàsicament de conflictes que es donen dins del que és la comunitat. I parlarem una mica d'això, de les eines o les actuacions de mediació que podem fer en la comunitat. Sí? Que no és la mateixa que dins una família, té altres components i algunes diferències. Una de les diferències que tenen és que són conflictes que no tenen resposta. Les persones no saben què fer, no saben amb qui parlar. I realment, no, si una persona té un problema amb un veí que té un gos que borda, o un altre que posa una música molt forta, evidentment el que fa és trucar a la policia, quan arriba a la tarda de la policia, evidentment la música ha desaparegut, marxa la policia i la música puja més, sí? Que això és el que normalment passa, evidentment això no té resposta, la gent no sap què fer. I és molt difícil que la gent vagi a intentar començar un procediment judicial per conflictar aquest tipus de conflictes, encara que si ho fa, avui he sentit a la ràdio, sentia quan venia amb el cotxe, una persona que tenia un after hour a aquests bars que estaven tota la nit, sí? I que l'han condenat a 15 anys de presó, 15 o 17 anys de presó aquí a Barcelona. Bueno, això passa de tant en tant, però no és tan fàcil i aquests veïns han patit molts anys i hi ha persones que l'han passat molt malament durant molt de temps, perquè la gent no sap què fer. I la gent el que fa és intentar buscar solució on la pot trobar. Sí? I la gent normalment s'apropa a l'administració més propera que té. I l'administració més propera que té normalment és l'Ajuntament. I la gent va a l'Ajuntament a demanar una solució. L'Ajuntament no té obligació de donar resposta en conflictes entre privats, però si no dona resposta en aquest tipus de conflictes entre privats, la persona se sent desemparada, se sent que el seu Ajuntament no l'està escoltant, i a banda d'això el que fa és contaminar la resta de l'administració local amb altres tipus d'actuacions que no donen resposta. Per exemple, posar una denúncia per temes de disciplina urbanística. Això implica un diners i un temps impressionant per l'Ajuntament, i això no dona resposta. Un exemple, un veí posa una delita al pati. El veí que posa l'unitat al pati, l'altre que fa la denúncia perquè la unitat no està permitida i ha d'anar a l'inspector i fer l'actuació i tot això, després quedarà en un no-res. La persona que ha posat l'unitat al pati està cansat de rebre regals dels seus veïns. No és un problema de disciplina urbanística, és un problema de convivència. I si es tracta des de la normativa, des de l'aplicació d'una normativa, que després no s'aplicarà, perquè també el que diuen els regidors i les regidors d'urbanisme és nosaltres no començarem a multar la gent per les infraccions que fan, perquè si no, no es tornaran a votar o aquestes persones no podran pagar la resta dels impostos per totes les infraccions que això comporta. I que encara que ho paguessin, tampoc soluciona el problema, perquè són problemes de convivència. Una altra qüestió que veiem nosaltres és que la gent aguanta i aguanta massa. Clar, és més fàcil quan tens conflicte amb un veí tancar la porta de casa i mira, entres a casa teva, poses la teva tele, comences a parlar amb la gent, intentes oblidar-te. Si tens el conflicte dins de la família això és més complicat. Però quan són conflictes entre persones que no viuen a la mateixa vivenda, semblaria que és més fàcil. Perquè una estona. Perquè després es troben al replà, es troben a les càmeres, es troben al carrer, es troben a la cua del pa o a la porta del col·le dels nens o a l'ascensor. I la gent tornarà a trobar-se amb aquestes persones. I la gent aguanta. I estem en una cultura en la qual la gent aguanta massa. Massa del que toca. Quan nosaltres parlem amb les persones i ens expliquen els problemes que tenen, el temps que tenen els problemes, i fins que arriben a un servei de mediació, normalment han passat mesos i moltes vegades anys. I això vol dir que la gent ha aguantat massa. El tema és, o el problema és quan això és clar, no sempre ho fa de bona manera. Un altre problema que trobem nosaltres és que la gent ha deixat de comunicar-se. Hi ha una obturació en la comunicació. L'altre dia algú em preguntava, bueno, com resumiries la feina d'un mediador? I jo diria que la feina bàsica d'un mediador és treure soroll a un canal de comunicació que està mal fet. Jo crec que aquesta és la nostra feina. Intentar que persones que tenen un conflicte, que han de parlar, han d'intentar trobar una fórmula de convivència adient per ells, puguin fer-ho a través del diàleg, no a través de les accions,
de tirar fotos de la casa del veí, bueno, o qüestions que podria contar i que són bastant desagradables per aquesta boda. El problema que nosaltres trobem és que la gent ha deixat de parlar i nosaltres truquem a la persona per convidar-la a parlar i el primer que diu, no, aquesta persona és impossible parlar. Parla vostè. I clar, tu has d'intentar dir que no, jo podria parlar, parlant també amb l'altra persona, però m'agradaria parlar amb vostè. I jo diria que la majoria de les vegades, sobretot quan sortim a la segona part, l'altra part ens diu, amb aquesta persona és impossible parlar. I quina és la resposta, no meva? Per què som nosaltres? Per quan les persones tenen la percepció o la sensació de que és impossible parlar. Perquè si poguéssim parlar entre vosaltres no estaríem un mediador. Quan la gent té un problema i que no pot parlar amb el seu veí o els seus veïns per resoldre un problema, necessita un mediador perquè l'ajudi a poder comunicar-se. Aquesta és la nostra feina. Intentar que vosaltres podeu trobar, sempre dic, més o menys la mateixa cosa, una fórmula de convivència. Nosaltres no som amigadors de persones, no som conciliadors. L'únic que fem és intentar que hi hagi un canal de comunicació possible entre vosaltres. Una altra qüestió són les declaracions bandera, que és un concepte de Eduard de Bono, que és un autor que té un llibre que es diu Conflicte i parla bastant de temes de mediació, i ell diu que les persones quan tenen conflictes a la comunitat o fora de casa, paradoxalment, diu que les persones el que fem és declarar obertament tot el que farem el dia que ens trobarem amb l'altre. Sí, són declaracions obertes que fem, bueno, quan em troba aquest, diré tal i qual cosa, quan digui això, tal i qual. I per què fem això? Perquè busquem suport. Busquem que ens diguin que tenim raó. Tot això és per donar-nos una mica de seguretat psicològica. I això té un problema. Evidentment la gent opina i diu, sí, tu tens raó, has de fer tal cosa, tal qual i tal. Però el problema és quan tu vas a negociar amb l'altre o intentes trobar una solució amb l'altre, tota la resta que ha opinat crec que té dret a prendre decisions i a opinar sobre també el resultat. I això ens trobem nosaltres a la mediació quan hi ha persones que venen a la mediació i han de consultar tots, perquè han parlat tant amb gent de fora, que la gent de fora ja és una part més del conflicte. I això és una altra característica que té la mediació a l'àmbit comunitari. El tema dels multiparts. Els conflictes a la comunitat molt poques vegades són de a dos o de a tres. Nosaltres tenim molts conflictes de moltes persones implicades, de tota una comunitat de veïns implicats. Conflictes com, per exemple, un mercat municipal. Nosaltres hem fet mediació entre tots els paradistes d'un mercat municipal. Imagineu-vos 25 persones que han de conviure cada dia i amb el que és la microcultura d'un mercat municipal. Molt complicat. O, per exemple, ara estem portant una mediació dins d'un càmping municipal i estem portant una mediació en la qual hi ha 174 persones d'una banda i 220 per l'altra. I això són conflictes amb molta gent. O conflictes en barris. O hem fet actuacions en temes d'urbanització, molts conflictes derivats de problemes d'urbanisme, per temes d'disciplina urbanística o temes d'urbanització, que han d'adequar-se a la normativa, o han de reparcel·lar o reurbanitzar i la gent ha de posar-se d'acord en algunes qüestions. I moltes vegades els ajuntaments decideixen que això sigui producte d'un procés en el qual la gent pugui ser protagonista de la seva solució, del seu conflicte o del disseny del seu barri. O conflictes als casals d'avis. Moltes mediacions als casals d'avis. Estem parlant d'una quantitat de gent, molta gent, amb molt de temps, amb moltes ganes d'ir i venir i parlar d'un i de l'altre i tot això. A vegades semblen nens i no són nens. Evidentment, molt poca paciència i molt complicat. O, per exemple, recordant un altre cas que hem fet d'un ajuntament que ens van contractar perquè tenien a la ciutat una casa d'acollida per a joves infractors, joves amb problemes que havien sortit de mesures alternatives, estaven fent tot un procés de readaptació. Clar, i la resta dels veïns del barri estaven totalment en contra i feien moltes coses per complicar molt la vida d'aquests joves. I, per exemple, quan ens vam trucar, nosaltres el primer que vam fer és anar a parlar amb tots els components del conflicte i quan parlàvem amb els veïns ens deien és que són tots nens de fora. Ens estan invaïnt delinqüents de no sé de d'on que estan ara a la nostra ciutat i, bueno, són unes fantasies increïbles. I la primera informació que nosaltres teníem és que eren joves del poble. Eren tots fills del poble. No hi havia ningú de fora del poble. Ni estic parlant d'estrangers, estic parlant de gent del poble. Clar, és molt més fàcil pensar que millor que estigui fora, no? Si no té una cosa molt bona, una perspectiva dolenta fora. El fenomen del NIMBY. Aquest és tot un fenomen que treballem molt en temes de mediació.
NIMBY és una sigla que diu no imparcial, que vol dir no prop del meu pati, sí? Proper a casa. Tothom vol un tanatori, tothom vol una càrcel, però no al costat de casa nostra. Sí? I això és tot un fenomen que està molt desenvolupat a Itàlia. Sobretot han trobat moltes fórmules de resoldre aquest tipus de problemes a través de la mediació. I nosaltres estem començant també a fer aquest tipus d'actuació. Evidentment que no podem donar només una resposta, encara que no sigui resposta. Jo fa anys que llegeixo aquesta dita que m'agrada molt, que diu que si l'única herramienta que tienes és un martillo, cada vegada que tens un problema pensar que és un clau. Evidentment no pot haver només una fórmula per a resoldre problemes. No pot ser que només la denúncia sigui una possibilitat, encara que no és una possibilitat en aquest tipus de temes. Hem de crear més diversitat, hem de crear més alternatives perquè la gent pugui trobar altres formes de resoldre conflictes. I jo crec que la mediació dins d'aquest àmbit és una bona idea. És una bona idea que aquí a Catalunya, a l'àmbit comunitari, ha començat ja fa molt de temps amb moltes experiències, com ha contat abans Anna, des de la Generalitat, des de les escoles, des dels barris, i fa més o menys uns 7-8 anys, alguns ajuntaments van començar a posar serveis de mediació a l'àmbit local, sí? Mediació ciutadana, mediació comunitària, mediació social. En aquest moment, nosaltres tenim a Catalunya 62 municipis que tenen serveis de mediació de proximitat, serveis de mediació des de l'àmbit local. Estem parlant de serveis de mediació gratuïts per la gent, en la qual la gent pot anar a resoldre conflictes amb els seus veïns. No he posat tots perquè no han entrat, però això és bastant interessant, sobretot per als mediadors, i quan viatges una mica i veus una mica el que passa fora de Catalunya, la situació no és igual. A la resta d'Espanya existeix el servei de la ciutat de Madrid, existeix el servei de la ciutat de Gandia, com deia la valenciana, i existeix un programa que hi ha a la ciutat de Getxo, al prop de Bilbao, a l'Euskadi. A la resta no hi ha experiències d'aquestes. A Catalunya tenim molta experiència i cada vegada més. Per què? Per què es posa en marxa un servei de mediació en aquest sentit? Per què és interessant tenir aquest tipus de resposta per a problemes entre ciutadans? Per als mediadors és molt fàcil, i els mediadors sempre volen treballar, ens agrada el tema de mediació, sabem que és una bona resposta, però perquè es posi en marxa un programa de mediació a la comunitat no cal la voluntat d'un mediador, o mediadora, o mediadors. Això té a veure més que res a una decisió política. Ha d'haver una persona amb un cert poder que pugui apostar per aquest tipus de programes. I què té a veure la política o la ideologia política amb el tema de mediació? Jo crec que té algunes coses. Jo crec que la mediació és una estratègia política. Una de les qüestions té a veure amb sortir d'administracions paternalistes, per administracions que estan convençudes des que les persones tenen poder per resoldre els seus conflictes, que només se li ha d'oferir una oportunitat, un espai adient, perquè la gent pugui empoderar-se del seu conflicte i de la solució del seu conflicte. I sortir d'una administració paternalista és una decisió política, que té conseqüències, evidentment, a la gent no l'agrada. Jo us dic que està molt bé i entre professionals tothom està d'acord, però quan la gent té un problema, el que necessita o el que vol o el que demana és que tu li resolguis el problema, li diguis què és el que ha de fer o no ha de fer. I moltes vegades la gent diu, bueno, jo vull saber si tinc o no tinc raó. En tot cas, he de pagar pago, però que algú em digui si tinc raó o no. Clar, i això és decepcionant per la gent perquè nosaltres a un servei de mediació a la comunitat no farem això. Això és la tasca d'un jutge. I si tu necessites que algú digui si tens raó o no, tens el sistema judicial. Ara, per a què serveix la mediació? Per intentar fer altres coses. Perquè tu puguis entendre que és el teu conflicte i que tu intentaràs o continuaràs amb aquesta persona en una relació de temps, has de viure durant molt de temps a la mateixa casa, al mateix barri, a la mateixa ciutat, i et tornaràs a trobar-la. Perquè també has de saber que si vas a un sistema en el qual algú dirà si tens o no tens raó, hi haurà un que sortirà molt bé i un altre que no. I aquest que no, siguis tu o sigui l'altre, té una factura per cobrar-se. I la vida dona oportunitats per cobrar-se factures impagades. I això és el que nosaltres moltes vegades veiem. Persones que tornen, després d'haver passat per el sistema judicial, per exemple, amb una resposta que no els ha agradat. És molt difícil trobar persones que puguin sortir contentes o graciades o no sé, que siguin bé amb aquest tipus de coses. Sobretot perquè no és l'espai més adient per tractar aquest tipus de conflictes.
Una altra estratègia política és o no donar resposta, perquè no tinc competència ni obligació com a ajuntament de donar resposta, o sí, donar resposta. I com ha parlat abans Anna, una de les millors respostes són els programes de prevenció. Sí? Programes als quals els joves, els nois, les persones grans puguin parlar dels seus conflictes, puguin saber que hi ha formes diferents de resoldre conflictes, puguin entendre que parlar és un camí interessant, escoltar és un camí molt més interessant. I intentar conviure és tot un, bueno, tot una aventura bastant complicada a vegades. Quan parlem de també estratègies polítiques, estem parlant de la mediació com un dret. I jo em recordo quan vaig parlar amb l'alcalde Sant Pere Ribas, que va ser el primer alcalde que vaig conèixer per parlar de temes de mediació, i el vaig explicar què era la mediació, jo parlava d'un servei de mediació, i ell després d'una estona va dir-me és que la mediació no ha de ser un servei, la mediació ha de ser un dret del ciutadà. I aquesta és una dita d'un alcalde, que deia, i que ràpidament va entendre que la mediació ha de ser un dret, que si les persones tenim dret a la vivenda, a l'educació, a la sanitat, com no tindrem dret a poder conviure bé? I això és un pensament polític, i això és el que permet que després un servei de mediació es pugui desenvolupar i nosaltres puguem treballar. O una altra possibilitat és el tema de la seguretat ciutadana. Vivim en un moment en el qual la gent té la sensació de molta inseguretat. Però quan tu parles i mires una mica la cifra, realment no és un moment de molta inseguretat, però és un moment de molta percepció d'inseguretat. Per diverses raons, perquè tenim la tele que tot agranda molt i la gent pensa que li està passant el que li ha passat a un vell i surt la notícia a la tarda o a la nit, i és la mateixa notícia que surt a tot el telediari del dia, pensa que està passant al costat de casa seva. I és una notícia que evidentment ven molt més que, per exemple, veure veïns que poden conviure. Nosaltres moltes vegades hem rebut visites de gent de la tele que volia fer programes de mediació i volia sang i feixa. Sí, no volíem veure que la mediació funcionava i que la mediació propiciava enteniments. Nosaltres, amb la Maria Moner, hem passat per aquesta experiència l'any passat, tant a Terrassa ella com nosaltres al Garraf. I la mateixa productora estava fent aquest programa a Terrassa amb nosaltres i mai s'ha pogut acabar el programa ni fer aquest programa que volíem fer sobre temes de la mediació. Per què? Perquè la mediació no donava resultats i això no ve. Ven una altra cosa, ven la sang, el feixa, la agressivitat. Bé, això també és veritat. Jo quan vaig conèixer el programa de Gandia, com és valenciana, la regidora que volia portar tot això era la regidora de temes de seguretat ciutadana, que portava la policia local. I ella estava buscant una sortida diferent i un programa diferent de resposta per als seus veïns. I ella deia, jo no puc posar un policia a cada cantonada. Això no és una resposta al problema de la inseguretat. El problema de la inseguretat l'hem de respondre d'una altra manera, donant espai de coneixement entre les persones, donant espai en la qual la gent pugui parlar dels seus temors, dels seus desitjos, dels seus problemes. I això, d'aquesta manera, va ser que se va engegar fa 4 anys el Servei de Mediació i Convivència a l'Ajuntament de Gandia. I és una altra de les possibilitats. Segurament que hi ha més. Per als professionals, també entenem la mediació d'una forma o d'una altra, i també és una estratègia. I sempre diem que la mediació va estar dins de... són programes integrats, i és per això que ens agrada parlar de la mediació com temes també d'inclusió de la diversitat. A nosaltres no ens agrada parlar de la mediació, bé, a mi no m'agrada parlar de la mediació intercultural. Jo crec que la mediació és per a problemes entre persones. És igual si han nascut a Càceres, a Xile o a Xina. Si tu tens un problema amb un vell perquè posa la música molt alta, o tens un vell que posa la roba, estén la roba i està tota mullada i cau al teu pati, és igual on hi hagi nascut. A vegades el més evident de l'altre és la seva nacionalitat, la seva cara. L'altre dia Berlusconi deia que estava molt content perquè Obama era joven i estava acostat, estava... bronceat. Bronceat, és la paraula. Genial. Bueno, en negro, no està bronceat, en negro. I això és... parla de com s'entén la diversitat també, eh? Però jo crec que la mediació és un espai de coneixement de la gent, que la gent pugui entendre com viu l'altre veí, que sàpiga que d'altra banda de la paret hi ha una família o hi ha una persona que té necessitats, que té preocupacions i que són diferents a vegades. I això és possible traspassar aquesta paret. Clar, la gent és molt difícil, i no estic parlant de forma metafòrica, estic parlant de forma literal. Moltes vegades els veïns el que fan és convidar a l'altre veí a qui entren a casa seva i escolten, per exemple, quan se sent al piano de la seva filla. O
altres qüestions, o que vegi que no hi ha, i a vegades el tema dels tacones i el moviment de mobles i tal, que la gent pugui anar a casa del veí de dalt i vegi una mica quins són els mobles que té, sí? Com viu a l'altre, que la gent pugui tenir un espai de coneixement. Això són possibilitats que aquest tipus d'espai dona a la gent. També la menció ha de ser una estratègia tècnica. Nosaltres, els mediadors professionals, no som intermediaris. No li diem a un que és el que ha de fer l'altre, no, no treballem de correus, sinó el que fem és propiciar a la gent un espai de diàleg. I jo sempre dic, nosaltres estem convidant a una oportunitat per parlar. I parlar d'una oportunitat vol dir que no hi haurà moltes. I que la decisió és teva, no és nostra del mediador. Nosaltres no estem demanant-te ni està el desig del mediador en que puguis seure amb l'altre a parlar. Això és una decisió vostra. Però si vols, aquesta oportunitat la tens. Però és una, això té a veure també amb el poder d'atenció. I com farà servir aquesta oportunitat i com utilitzaràs aquesta oportunitat és la teva responsabilitat. I les conseqüències de la forma que parles amb l'altre o el que passes amb l'altre és també la teva responsabilitat. El mediador no és un intermediari. Sí? No està, no cal només juntar-te amb la gent perquè les coses es facin. Un mediador és un professional que treballa de mediador i que té una sèrie d'eines, una sèrie de concepcions, una sèrie de una formació que l'ajuda a que la gent pugui parlar d'una manera adequada, que la gent pugui trobar un espai d'intercanvi, de coneixement, de disculpes, de diners, del que sigui. També intentem resoldre aquesta situació d'una situació dilemàtica, aquestes que no tenen solució, i moltes vegades la gent pensa que el seu problema no té solució, és una situació problemàtica, perquè els problemes sí que tenen solució. I la feina d'un mediador no és resoldre el problema, sinó formular el problema. Que la gent pugui canviar aquesta percepció de no solució en una situació que sí té solució. Els mediadors fem preguntes, no donem solucions, no donem resultats. Això és part de la feina que ha de fer implicat. I una altra estratègia és canviar la O per la I. La gent pensa que un té raó o l'altre té raó. Un és el bo o l'altre és el bo. I nosaltres treballem perquè es pugui ser compatible als interessos, les necessitats, les preocupacions d'una de les parts i als interessos, les preocupacions i les necessitats de l'altra. No té a veure amb un o l'altre. Els dos, els tres o els 20 han de poder conviure. I això també és part de l'estratègia. És molt més fàcil dir que un sí o l'altre. La situació de la llei és més complicada, però bueno, nosaltres mateixos ens hem posat aquí. És una feina complicada. On podem treballar? Quins són els tipus de casos, contextos que poden implicar la mediació comunitària? Conflictes de l'espai públic, conflictes en un barri, conflictes en una plaça, conflictes no sé, a la parada del bus, tot aquest tipus de situacions que es donen cada dia de forma repetitiva, un mediador té eines per intentar i per poder actuar en aquest espai. Conflictes veïnals, persones que viuen a una mateixa escala o un mateix edifici, temes de sorolls, temes de arbres, temes d'aire condicionat, mitjaneres, totes aquestes coses. Conflictes derivats d'activitats econòmiques o de proximitat. Sí? Tu tens un problema amb una botiga de la teva ciutat i sí, pots anar a la UMIC posant una denúncia. I què passa? La UMIC el que farà és enviar una carta, rebràs una resposta i quedarà ja a vegades solucionada, a vegades no. Per què no la mediació per a resoldre problemes entre veïns? Perquè la persona que té una botiga a la teva ciutat també és un veí. I és cuidar, i també tenir cura del botiguer. Sí? No usar el tema de la culpa sempre del punt de vista del botiguer, sinó que sempre el client és el que té la raó, no. Són persones que tenen conflicte i la mediació pot ser una resposta per resoldre problemes de diners també. O persones que han deixat de pagar la comunitat de veïns. Nosaltres ens hem trobat que moltes vegades això no té res a veure amb temes econòmics. Té a veure amb que la majoria han pres una decisió en la qual aquesta persona no està d'acord. I la forma de queixar-se és deixar de parlar. En mediació mai treballem amb temes de majories, mai resoldrem en temes de majories, treballem per consensos. Tots han de sortir bé d'aquesta situació. És complicat? Sí que és complicat. És difícil? També. Però també és possible. No per majories. Perquè sabem que aquestes persones continuaran en una vida en comú, encara que mai és escollida. Però han de continuar. I perquè puguin continuar bé, hem de treballar amb tots. O conflictes temes d'associacionisme. Nosaltres vivim en un país que l'associacionisme és molt important. Hi ha moltes agrupacions, moltes associacions, molts espais de participació. Moltes colles de temes de carnaval o colles castelleres. Bueno, és part del nostre tarannà. Evidentment que hi ha conflictes.
i evidentment que hi ha conflictes i sensibilitats i problemes lligats a tot aquest tipus de grans grups de persones. La mediació també ha de ser una resposta, i ja hi pot ser una resposta en aquest sentit. Aquí a la Generalitat hi ha un equip i un grup de mediadors que estan treballant també en aquest àmbit. O conflictes transversals, sí? Que tenen a veure qualsevol d'aquests, però altres. Temes de discriminació, temes de processament, temes, altres temes que relacionats que poden entrar. Jo pensava quina és la diferència entre un mediador que ha de formar-se en l'àmbit de la mediació dia 2, o la mediació de família, i els mediadors que han de formar-se per a treballar en conflictes comunitaris d'aquesta vessant. I jo crec que una de les diferències té a veure amb la formació en grups. Has de poder conèixer la psicologia dels grups, has de poder conèixer la dinàmica de grups, has de poder entendre el que és, el que són els processos grupals, perquè ara, si treballes en aquest sentit en la comunitat, hauràs de treballar amb grups de persones. I la forma de treballar en grups, i de dirigir per grups i de conduir grups, no és la mateixa que el de a dos o de a tres o de a quatre persones que pots trobar-te en una família. Moltes vegades, jo diria que el 40% dels casos que tenim nosaltres són multipars. I poder treballar amb moltes persones implica un estil de formació i algunes eines de formació diferents a les altres. Si parlo massa, podeu interrompre i dir-me. Què no fem a la mediació? Ah, una cosa important que volia ensenyar. Aquest és un estudi que ha fet l'Òscar Negredo, que és el coordinador del Servei de Mediació de l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat. Ell ha fet un estudi en el qual va fer una comparativa amb diversos ajuntaments que tenien serveis de mediació i es va preguntar quines eren les expectatives inicials, per què s'havien posat en marxa els serveis de mediació. Alguns, com Hospitalet, eren agents dels LISMAX, o conflictes amb població no vinguda, al Prat, joves i espais per a temes de gitanos, per exemple, no sé, a Sant Boi i al Prat també hi ha infraccions d'ordenances de civisme. Però amb el pas del temps, tothom ha entès que la mediació ha de ser una resposta generalista per a qualsevol tipus de problemes dins de la ciutat. No ha de ser un servei per a gent gitana, o per magrebis, o per senyores grans que estan a la plaça. No, la mediació en l'àmbit comunitari és un espai perquè tota la gent que ha de conviure en la ciutat pugui fer-ho d'una manera adequada. I és molt interessant tot aquest estudi. Què més? Què no fem nosaltres? Nosaltres no som intermediaris, no tenim cap tipus de jerarquia, no som l'Ajuntament. L'altre dia em preguntaven, estava en un reportatge d'una ràdio, em preguntaven si la mediació era com el que feia abans un jutge de pau. Jo els explicava que no. El jutge de pau, encara que sigui d'una forma psicològica, té un poder que el mediador mai tindrà. Nosaltres no som una persona reconeguda del poble, ni som una persona que té o que pot fer moltes coses. Som un professional que intervenim des d'un altre nivell. El poder sempre està en les parts. La capacitat sempre està en les parts i la responsabilitat, com deia Maria abans, també està en les parts. Les parts, la gent han de saber de què estem parlant. Quan una de les parts és l'Ajuntament, normalment nosaltres no fem mediació, per tot el sentit de greuges, o a vegades sí fem intervencions en les quals, com deia Maria bé abans, fem alguna intervenció en la qual l'Ajuntament és part. Però allà el que fem és utilitzar la metodologia de la facilitació, no la mediació. La mediació només és per problemes entre privats. No fem tasques d'interpretació i traducció, no fem gestions per nouvinguts, no donem assessorament jurídic ni assessorament psicològic. I la gent moltes vegades diu, ja et paguen, per què? Si no fas tot això, què és el que sí fas? No? Bueno, fem moltes coses. I el que sí fem és ajudar a establir comunicació eficaç entre les persones que tenen un problema, corresponsabilitzar les implicats, i això és una de les feines més complicades, almenys des de la meva perspectiva, propiciar la cultura del diàleg, moltes feines, com deia abans l'Anna, en temes de difusió de la cultura del diàleg i la cultura de la pau, a vegades no és molt rentable políticament, però nosaltres creiem que per a les persones en situació de conflicte no hi ha una altra. Transformar el concepte de tolerància per el concepte de convivència. Sí? Ningú té més poder que un altre en un conflicte entre dos. Ningú ha de tolerar a l'altre, hem de conviure. I si algunes persones pensen que el fenomen migratori és passatger, això passarà i que tornaran a casa, la cosa està complicada. Eh? Això no és un fenomen. Això és un concepte que la sociologia explica molt bé. Quan la gent es mou i els fenòmens migratoris no tenen com es diu? Un camí enrere. La gent normalment continua vivint i continua fent moviments a la seva vida.
Nosaltres el que també el que fem és ajudar que les persones puguin avaluar la situació en què es troben i de quina manera volen sortir de la situació que tenen. Perquè resoldre conflictes té conseqüències, té costos, té despeses, però la no resolució del conflicte també. I la gent ha de saber que la no resolució del conflicte, també és una elecció. La gent està triant. Si no vol resoldre conflictes, estàs triant alguna cosa que té conseqüències, que té costos i a vegades té beneficis, evidentment. Però has de saber. Nosaltres el que ajudem, només, evidentment, les sessions privades, és ajudar a que les persones puguin avaluar la situació que tenen i la situació que es troben. I el que fem és sortir del dilema de la raó, dir qui té la raó o no té la raó, no és un tema de mediació, i el que fem és treballar pel problema de tots. Nosaltres no treballem per veure qui té la raó, no és la nostra feina. Abans una mica, eh? Què volia dir? Algunes qüestions, alguns eixos de programes de mediació comunitària, això està extret d'un llibre de la Diputació de Barcelona del 2005, que té 5 eixos que a mi em semblen molt interessants. Facilitar el reconeixement mutu de les parts en conflicte, la gent pugui conèixer amb qui té el conflicte. Garantir i respectar la voluntarietat de les persones. Mai manipular les persones per a que entrin en una mediació, no té sentit. Vellar per la horizontalitat del procés de mediació. Fer servir recursos existents a la mateixa comunitat de forma sostenible, no cal inventar moltes coses. Els programes de mediació a la comunitat no són programes que costin molts diners als ajuntaments o a les administracions que puguin posar en marxa. No, són programes que estalvien molts diners i molts mals de cap. Assegurar la legitimitat i la competència dels mediadors, això també és fonamental. Evidentment, un mediador que ha d'entrar a treballar en una comunitat, a treballar en la comunitat, a treballar els conflictes de convivència, són persones que han d'estar formades, però també són persones que han de conèixer l'espai, la ciutat, l'entorn, la comarca on treballen, la microcultura de cada barri. Això és important, dona moltes eines interessants. I per què hi ha programes que funcionen i programes que no funcionen? Això és del Jacques Fachet, que és un professor de mediador de Bordeaux, de França, que ha escrit molt sobre el tema de mediació comunitària, jo recomano molt aquest autor, i ell diu que l'èxit dels programes de comunitària té a veure amb crear una xarxa d'interlocutors socials que participin del projecte. Un projecte de mediació de la comunitat mai està desenvolupat només per els mediadors. Nosaltres treballem amb la policia, treballem amb serveis socials, treballem a totes les administracions, als Mossos d'Esquadra, a la policia local i a totes les associacions que hi ha a la ciutat. Si tu no entres dins de la xarxa associativa, dins de la xarxa de les persones que treballen o els ens que treballen a la ciutat, no podràs, perquè no entendràs mai on estàs, on es trobes i no seràs reconegut com un més. I és molt més fàcil treballar amb altres, és molt més fàcil. I és una forma que la gent, quan nosaltres entrem a treballar en la ciutat, clar, la gent molt capada diria que són, que s'han creït, això no ho sé tota la vida. I, bueno, no venim de fora ni per treure treball ni res més. Venim per intentar ajudar i, evidentment, utilitzar el que això funciona. Una altra qüestió té a veure amb la legitimitat dels mediadors. Els mediadors han d'estar legitimats, han d'estar reconeguts per l'administració que s'està posant al seu abast. I això vol dir que l'espai en el qual tu rebràs a la gent no ha de ser el pitjor despatx de l'Ajuntament. No ha d'estar fora de la ciutat perquè és gran i és impossible per a la gent arribar. No, ha d'estar un espai protegit, protegint el sentit protegit cap a les persones. Un espai que sigui el més còmode possible, el més proper a les persones, perquè això funcioni. I evidentment la formació i la supervisió dels mediadors. Aquest és un altre eix que fa que un sistema de seu funcione o no funcione. El tema de la formació és fonamental i el tema de la supervisió també, perquè nosaltres, els mediadors, estem treballant amb un material radioactiu. Treballar amb persones en situació de conflicte, juntes a una mateixa taula, a un mateix espai, és radioactiu. I provoca realment estrès, mal de cap i moltes qüestions i moltes dolències, malalties a les persones, als mediadors, si no es cuiden, si no tenim cura dels mediadors. I la supervisió és una bona forma de tenir cura, de poder parlar amb altres del que està passant. La Diputació de Barcelona ja fa 2 anys que ha posat un servei setmanal de supervisió per als mediadors que treballen a la província. Això és d'agrair. Això és tenir cura dels professionals. Clar, nosaltres també pensem què passa amb la resta dels mediadors que no treballen a Barcelona. Nosaltres, per exemple, treballem a Palafrugell i a Girona no tenim aquest tipus de servei. Bueno, demanarem a la Generalitat que ens ajudi, també. No aprofita. Però és important tenir cura del professional. I volia explicar-vos
un exemple d'actuacions que fem des d'un sistema de mediació, des d'un àmbit d'un programa de mediació, però no directament la mediació, altres qüestions que podem fer a la mediació. Aquest és un exemple que us donaré del centre de mediació de l'Ajuntament de Sitges, que està portat per Lola Montejo i Eduardo Valera, que són els mediadors que porten aquest programa. Nosaltres tenim tres eixos: fomentar la corresponsabilització, la corresponsabilitat i la participació dels ciutadans en la gestió dels seus conflictes, afavorir el diàleg entre persones i col·lectius dins de la comunitat i difondre i implementar de forma transversal la gestió alternativa de conflictes. Fem moltes qüestions de gestió de conflictes que no sempre tenen a veure amb la mediació. I d'això volia parlar-vos. El tema de fomentar la corresponsabilitat, el que fem és bàsicament a través de xerrades, sessions informatives i formatives amb els centres cívics, amb les escoles i altres entitats de la ciutat. Una mica la línia que contava abans Anna Gobert. Treballem directament amb les associacions del poble. Sitges té dues associacions grans, que són el Prado i el Retiro, i dins d'aquesta associació que ja funciona i que ja tenen la seva vida, nosaltres entrem a treballar dins de les associacions per poder difondre el tema de la mediació. I els resultats tenen a veure amb difondre la cultura de la pau i fomentar la convivència. Un altre objectiu té a veure amb millorar el diàleg entre les persones i col·lectius que han de conviure. Això ho fem a través de les mediacions de cada dia, com vosaltres sabeu, però no ho fem sols. Com deia abans, això és producte també del treball en xarxa amb altres serveis municipals, com per exemple Sitges Dona, serveis socials, la UAP, l'Oficina d'Atenció Ciutadana, Participació Ciutadana, l'Àrea de Joventut, Policia Local, la Creu Roja. I això el que fa és que la mediació pugui funcionar d'una mica més. El tercer objectiu que fem nosaltres, que és això de poder gestionar els conflictes de forma transversal, té altres exemples com noves metodologies d'intervenció. Us contaré dos projectes de forma molt sintètica. Un projecte té a veure amb el passeig de la Ribera. A l'Ajuntament de Sitges han tingut la idea, i després d'un procés de participació ciutadana, han tret la idea de treure els cotxes de la ciutat, de la part antiga del poble. Tot el passeig de la Ribera és el passeig, bueno, està a la platja. I han pres la decisió, de forma consensuada també entre tots els grups polítics, de fer una vila que sigui peatonalitzada, sense cotxes. Clar, això sembla molt fàcil, sembla que és una bona idea, però no sempre és fàcil, no sempre és possible. Hi ha moltes persones que les costa entendre aquesta situació i nosaltres sabem que aquest és un procés que ha començat ara d'octubre, que portarà, són diverses etapes, portarà problemes. I és per això que nosaltres s'ha creat una comissió de treball del projecte de Passeig de la Ribera i el servei de mediació és una part d'aquest projecte, que ara us contaré una mica què és el que fem. L'altre projecte té a veure amb el gremi d'hostaleria, que és el gremi més potent en una ciutat com Sitges, que és una ciutat bàsicament turística. I també això va ser degut a una sèrie de problemes que ells veien contínuament, que tenia a veure amb els temes dels sorolls, i les molèsties que els personals, els bars, produïen a la resta dels veïns. I ells volien donar una resposta també des del gremi, de donar algun tipus de diàleg amb la ciutat, amb el poble, i no entrar en conflicte, però poder continuar treballant. I nosaltres hem entrat també en aquest projecte. El passeig de la Ribera. L'objectiu de l'Ajuntament és donar un ordre, un espai per afavorir que totes les persones puguin gaudir d'aquest espai, que és la Ribera de Sitges, i beneficiar-se. Parlem de famílies, de gent gran, de joves, singles, o sigui, persones que viuen soles, visitants, ciclistes, totes aquestes persones han de poder conviure en aquest espai. En aquest espai, per als patinadors, skaters, tota gent que passeja a la vora del mar. Els reptes seran respondre a expectatives de tots i garantir la sostenibilitat, que això sigui possible. Els processos del centre de mediació, com iniciar un servei de mediació? Nosaltres el que oferim en tot aquest procés que portarà dos anys és un espai perquè tota la gent que pugui tenir un problema amb tot aquest procés pugui tenir un espai d'escolta, que tothom pugui ser escoltat, que tothom pugui ser escoltat des d'un professional i que pugui transmetre aquesta informació a l'Ajuntament també, des d'una manera neutral i des d'una perspectiva professional. Espais d'informació, donarem i crearem espais d'informació al ciutadà, perquè el ciutadà pugui entendre què és el que s'està fent. Sí? I això, realment, el tècnic d'urbanisme ho podria fer, però a tal de entendre que si la traducció de la informació
la feia un mediador, seria molt més, segurament serà més propera que la informació tècnica que pot donar un tècnic. I aquesta és també la indicació. Facilitar processos de diàleg i de consens. Evidentment, hi haurà persones que tindran problemes amb tot això, persones que no tenen on posar els seus cotxes, o persones que hauran de posar el cotxe a altres zones del poble que fins ara no es posaven, i això comportarà problemes entre veïns. I la mediació estarà també present. I tots els processos que puguin aparèixer de conflictes entre persones a partir d'aquest canvi urbanístic, que vol dir canvi a la vida de la gent. L'altre projecte és el gremi d'hostaleria. És un gremi que té hotels, restaurants, càmpings, discoteques, bars. El gremi el que vol és que les seves actuacions no afectin la qualitat de vida dels ciutadans o que afectin el menys possible. Nosaltres hem creat un protocol d'actuació i hem fet un conveni entre el Servei de Mediació, Ajuntament i el gremi. Un protocol que és vinculant a actuacions. Quan la gent del gremi detecta que hi ha un possible conflicte, el que han de fer és derivar primer al servei. La primera resposta sempre és des del Servei de Mediació. Un espai neutral i que no té ningú tipus de compromís amb els gremis. Tots els gremis, totes les gremis, totes les persones que tenen botigues lligades a l'hostaleria tindran xerrades, informació i difusió del que és la gestió adequada de conflictes. I sempre que els botiguers vulguin podran adherir-se a tot un programa que desenvoluparem que té el nom d'Escoltem. I la idea és que la gent també, si té un problema amb una botiga de Sitges, pugui saber que tindrà un espai per a resoldre de forma dialogada el seu problema. No anar a posar la denúncia a l'OMIC, sinó venir a mediació. Conclusions. Sinergia de contactes. Treballem i treballem dins del que és el teixit municipal. Necessitat d'adaptar i ampliar processos de redimensió a les necessitats reals de la ciutat, no només de les persones, sinó també dels grups de persones que viuen a la ciutat i poder donar un espai, poder arribar a també rebre derivacions i poder derivar a persones que no saben on anar quan tenen un problema. Una persona té un problema, no sap on recórrer, vindrà a l'Ajuntament o vindrà a la mediació, i si la mediació no és la resposta, nosaltres farem el recolzament i la derivació corresponent on tot hi ha. Evidentment, les tasques de prevenció, abans, al principi, després i després. I, bàsicament, aquesta és intentar fer un ventall de totes les actuacions que nosaltres fem dins d'aquest any. Sé que tenim molt pocs temps, molt pocs minuts, però sí m'agradaria tenir un espai per poder parlar amb vosaltres i si teniu preguntes o qüestions que vulguin parlar, aquí estem, m'acompanyen. Moltes gràcies, Javier, és molt interessant. Això de que la gent busca respostes, no? Penso que és veritat, busca respostes, no les trobem als sistemes tradicionals, la mediació, no s'ha d'ajudar a donar-les. Jo ja que tenim aquest gran professional de tants anys, Argentina, Estats Units i finalment aquí a Espanya entre nosaltres, jo diria a les persones que tenim, no sé on, però que estan por ahí, que treballem des de l'espai, i vosaltres tenim l'oportunitat de fer alguna pregunta a Javier, vull dir, aprofitant-la. No sé, ja que tenim aquí. Alguna pregunta entre nosaltres? Algun comentari que vulgueu fer? De plegat. Javier, en quants ajuntaments estàs treballant en aquest moment? Nosaltres estem treballant a 5 ajuntaments directament i supervisem altres 3. 2 ajuntaments i un consell comarcal. Estem bastant entretinguts. M'ha sorprès també que a Catalunya hi hagi 62 ajuntaments i que només al lloc en aquest moment de tot l'estat on hi ha més. I bueno, hi ha un gran interès per la mediació. I que això ha crescut de forma rapidíssima. Tu pensa que fa 6 anys eren 2-3 ajuntaments, Sant Pere de Ribes, Sant Pere de Sous, Mataró, i en 4-5 anys això ha crescut d'una forma geomètrica, i no només a la província de Barcelona, que són ja amb diners i subvencions per a desenvolupar, sinó que a la resta de les províncies de Catalunya també comencen a girar aquests tipus de programes. La ciutat de Lleida té un servei de mediació, el Consell Comarcal del Sarrià té un servei de mediació, a Girona, tant a Palafrugell com a Camprodon, a altres Figueres, són ajuntaments que tenen serveis de mediació també. O sigui, la cosa va cada vegada més. El Vendrell a Tarragona, el Consell Comarcal del Montsià. Fantàstic. Bueno, no sé si no hi ha ningú que vol fer cap pregunta, vols acabar? Mira, sí, per mi tenim. Hola, jo volia conèixer una mica
no tinc molta idea de la mediació, per això he vingut avui. I llavors volia saber una mica la gent, o sigui, la gent de pie, no?, del dia a dia, on s'ha de dirigir, diguéssim? Vull dir, els serveis de mediació, on estarien ubicats? Per exemple, a Barcelona, estarien parlant de dintre de l'Ajuntament, hi ha algun servei específic? Una mica conèixer on s'han d'apropar la gent si volen fer o utilitzar aquest servei, no? Que jo sàpiga, la ciutat de Barcelona no té servei de mediació comunitari com tal. Tenen actuacions, tenen algun programa, però no com servei de mediació, també és un coneixement. Si la gent té problemes d'aquest estil, en principi el que té ara és apropar-se al seu ajuntament a veure si el seu ajuntament té servei de mediació o dona resposta a aquest tipus de problemes. Si el seu ajuntament no té servei de mediació, però la persona està a la província de Barcelona, pot demanar també a la Diputació de Barcelona. I la Diputació de Barcelona també subvenciona mediacions puntuals a altres ciutats de la província que no tenen servei propi municipal de mediació. Jo suposo que això podria ser també una nova resposta des del Centre de Mediació de la Generalitat, suposo que part de la llei. Sí, clar. Si estem parlant de família, des de l'any 2002 està funcionant el Centre de Mediació. Llavors, per suposo que amb els telèfons i tal, si hi ha mediació familiar, no hi hauria problema, no? I en adicional comunitari hi ha aquests 62 centres i a partir de la nova llei, que esperem que l'any que ve s'aprovi, des del centre de mediació a l'àmbit privat es donarà resposta també de forma puntual. No tindrem aquest treball sobre el terreny, que és el que estan fent ells, que és el desitjable, sinó que si en algun moment puntual un veí té problemes amb l'altre veí o en un lloc on no hi ha servei de mediació comunitària, nosaltres de forma puntual tindrem un llistat de mediadors especialitzats en l'àmbit comunitari i es donarà aquesta resposta puntual en aquells llocs on no hi ha servei o en aquells llocs on hi ha un servei i potser doncs, aquella persona, aquell veí que té el problema és cosí o parent d'algú que està gestionant el servei o és un mediador, exacte, és un mediador, gràcies. Llavors doncs, nosaltres una mica doncs, vindrem des del Departament de Justícia en aquells casos concrets. O sigui, jo suggeriria conèixer els serveis de mediació que hi ha als ajuntaments i el Departament de Justícia, mediació familiar, fa temps que està treballant, i evidentment també mediació en l'àmbit penal juvenil, que bueno, és un dels programes més coneguts no solament d'Espanya, sinó a nivell de tot el món, se'n parla en molts llocs, i evidentment ara també amb la nova llei doncs, treballarem amb nous aspectes. La mediació va més, no és un camí que no té volta enrere. Anem amb ells i tots si empenyem els que creiem, evidentment, doncs acabarem sent cau de menters en molts camps. Gràcies. Si t'interessa, després en parlarem i podem facilitar la informació que et convingui. Alguna pregunta més? No? Doncs, pues, bueno, agraïm-vos que esteu aquí, gràcies. Això ha quedat gravat, per tant, hi haurà molta gent, a més ja m'han dit que estaven tocant per veure com poder-ho veure doncs, de forma indirecta i també moltes persones sé que després l'estan guardat i poden veure. O sigui que ha estat, jo penso, tres intervencions molt útils. El que ha dit l'Anna ha estat fantàstic, el que ha dit la Maria també està molt útil i el Javier també. Penso que serà un testimoni que tindrem gravat, que podrem consultar-ho en qualsevol moment i que ens pot ser d'utilitat durant molt de temps. Gràcies a tots per estar aquí.